espurnes d'un foc que atien els astres quan la nit se'n riu, amagant els rastres d'aquell sol d'agost. Farbalans penjats com carrons. Sovint el vent sotraga les nostres vides i de vegades alguna ràfiga inesperada amenaça de fer-nos caure. Sovint, però, el vent només ens sacseja una mica, ens despentina i ens recorda per un instant la dificultat de restar immòbils. Després, continuem endavant. Més o menys això els passa als protagonistes del llibre, com a un botiguer, a qui li passen coses molt estranyes, fins que descobreix un personatge de Pere Calders, o algú que badant mentre mira les obres que fan a la vorera, descobreix el sentit de la vida. O com els papers que el vent fa ballar pels carrers de Tortosa, o els protagonistes que respiren pels carrers de Cornudella de Montsant, o per Siurana. Algun conte està inspirat en les dones que fan espelmes a Arnes, o en la cançó que ara sona de Jesús Fuster. Es desfà silent dintre del petó d'una estel El vent ja no m'espanta tant i me l'he fet amic. Potser acostumat a viure vora l'Ebre, o potser perquè bases més sòlides em sostenen. Espero que us agradi el meu tossut intent de viure del cuento. Moltes gràcies. Cauen llastres de pètals florits i el fanal s'encén cada cop que arriba als genolls l'accent d'una veu que estima